Primer voldria començar dient que aquest projecte d'Omnimus i Bioexplora, qui hi ha darrere com el nostre gurú que ha obert camí amb tots aquests projectes, és el conservador d'invertebrats no artròpodes, Francesc Oribe, que està a la sala i ens acompanya entre nosaltres i que avui m'ha cedit a mi el privilegi de sentar-me aquí i intentar explicar-ho de la millor manera possible. També agrair a la cap de col·leccions, l'Eulàlia Garcia, amb les seves contribucions i les seves aportacions al projecte d'Atlas 3D, que també tindrem l'oportunitat de veure, el tècnic de biblioteca Miguel Navas, que també ha fet tot l'esforç d'aportar tota la informació del centre de documentació en l'apartat d'Omnimus, com veurem, i molts altres proveïdors externs que han fet que això pugui tirar endavant. Un breu índex, només perquè tingueu una visió del que explicaré. Faré una petita introducció de què és la institució, una presentació molt breu. Una mica els antecedents de quina és la vinculació des del museu amb Núvolum, el punt de partida. Explicarem les nostres particularitats que vam posar sobre la taula a l'hora que ens vam enganxar en aquest projecte. Després parlarem una mica de Bioexplora, d'on surt, què és, quin és el seu objectiu, alguns exemples del que trobarem en aquest portal i acabarem amb Omnimus, que recorda molt el que ara ho acabeu de veure, però amb alguna particularitat que val la pena ressaltar. Dit això, molt breu, només introduiré això només perquè em servirà per explicar una cosa que després us diré. Aquest és l'aspecte de les diferents seus, l'aspecte espaial que té el Museu de Ciències a partir del 2011. Si comencem per la banda del Besòs, tenim el que és la seu del Parc del Fòrum, al final de la Diagonal, un edifici blau, que és la part pública del museu, on tenim programes públics, educació, activitats, exposicions, la mediateca i tota l'àrea d'administració. Si anem a la part central, a la part de la Ciutadella, on hi ha les seus fundadores, tenim el Castell dels Tres Dragons, que és el Museu de Zoologia, l'antic Museu de Zoologia, perdó, encara ho porto aquí, on hi ha actualment la custòdia de totes les col·leccions de zoologia i una biblioteca especialitzada en la zoologia. Dos edificis més avall, al costat de l'Umbracle i l'Hivernacle, tenim la seu fundadora, el Museu Martorell, que és l'antic Museu de Geologia, on també es fa la custòdia de les col·leccions de geologia, i també hi ha una biblioteca especialitzada, que junt amb la biblioteca dels dos edificis i la mediateca conformen el centre de documentació. Si ens anem ja cap a la muntanya de Montjuïc, trobem el Jardí Botànic Històric, que està darrere del MNAC, hi ha dins de la muntanya el Jardí Botànic pròpiament, i dins del jardí l'Institut Botànic de Barcelona, que és un centre amics amb el CSIC. Si aquesta és la part espaial, si anem a la part temporal, nosaltres som una seu centenària, però si mirem els últims 20 anys, i poso només això de manifest per després comentar-vos un parell de coses. Coses importants, l'any 2000 és quan s'unifiquen les dues seus, Zoologia i Geologia, el 99 hi ha el Jardí Botànic, el 2003 hi ha el centre del CSIC, el 2008 s'integra el Jardí Botànic en el Museu de Ciències, el 2009 la seu última del Fòrum i el 2012 és quan es conforma administrativament el consorci que actualment forma la Generalitat i l'Ajuntament. Això només és per explicar-vos una mica, diguem que la feina que ens ha comportat d'intentar integrar les diferents fonts d'informació de les diferents seus, cadascú arrossega la seva pròpia motxilla documental. I això d'alguna manera és perquè ho visualitzeu d'on venim una miqueta. Dit això, ja anem al punt de partida amb com el museu entra amb Núvolum, i veient la cronologia que abans el Pep ha posat veig que també som dels pioners, dels que estem al principi amb ells. El projecte surt el 2014, quan la Direcció de Memòria Històrica i la Direcció de Programes de Difusió de l'Institut de Cultura es disposen a crear un catàleg de col·leccions obertes, un catàleg estàndard per a tots els museus de l'ICUP. El 2014-2015 venim ja de 8-9 anys de Museum Plus, amb una visualització molt arcaica,
molt tancada del que és les dades, diguem, dels gestors de col·leccions. I aquí es planteja fer un salt tecnològic, buscar la manera d'intentar, diguem, unificar d'una forma coherent aquest catàleg. Nosaltres ens enganxem a l'any següent i li diem col·leccions obertes i posem sobre la taula diverses peculiaritats diferents del que plantejava l'ICUP en aquell moment. Ens plantegem una publicació conjunta de les diferents col·leccions que tenim i, a més, intentem orientar-la a la gestió de les col·leccions i que tindrem l'oportunitat de veure alguna coseta d'aquest aspecte. Per això carreguem molts més camps a Coeli, a banda dels camps del catàleg que ells van promoure, i a més posem sobre la taula que nosaltres volem una sortida amb l'estàndard de ciències naturals Darwin Core, que és el que ens permet comunicar-me amb l'exterior. Per tant, Nubilum, a través de Coeli, ens va aportar una solució tecnològica a l'escenari que tenim, diguem, de diferents bases de dades, diferents collections management systems, diferents gestors de col·leccions que cadascú arrossegant la seva pròpia història i trajectòria documental. Tenim per una part el que seria la part del jardí botànic, on tenim col·leccions de banc de llavors, de planta viva amb uns accés. Tenim a l'Institut Botànic, que és la col·lecció de l'herbari, amb un programari que es diu Herbar, creat per al GBIF a Espanya. I tenim les col·leccions de geologia que provenen del Museum Plus, i molt abans no ho he posat, però també venim del DAC nosaltres, i que ara estan en procés de migració a una base de dades de creació pròpia que es diu Pangea. I la zoologia, també amb una àmplia trajectòria documental i que actualment està en traspàs cap a Specify. Per tant, aquí és on Coeli ens aporta a nosaltres aquesta capa d'agregació de totes les col·leccions i que ens permet mobilitzar les dades d'una forma molt més àgil com estàvem fent fins ara. Nosaltres ja movíem les dades. El que passa és que Coeli ens va facilitar molt, molt, molt aquest procés. De quina manera ho fa? Aquí resumint, seria a partir de Coeli i a partir de la seva API amb el format de l'estàndard Darwin Core que hem mapejat amb l'esquema documental propi, l'esquema Coeli i la sortida de Darwin Core. Per tant, aquesta transformació la fa Coeli en aquest estàndard, respectant el nostre esquema, i aquí es creen uns datasets que s'envien en el GBIF, en el node espanyol i del node espanyol al node internacional, a BERNet i a Taxomap, que és una aplicació pròpia de visualització de les dades en un mapa que també tindrem l'oportunitat de veure, fem una pinzellada. Altres mobilitzacions de dades és, evidentment, una que tenim projectes com és el catàleg 3D, que és una digitalització, crear un objecte 3D, una malla de punts d'una peça, i com que són peces del museu, a l'hora de visualitzar la informació de les dades de la peça, doncs agafem també les dades que estan a Coeli, que venen, com hem dit, de les bases de dades. Per tant, agafem una part de les dades que estan a Coeli i nosaltres les mostrem de la manera que creiem adequada, mostrant el discurs i diguem que interessa al museu. L'altre és el propi catàleg de registres que té el museu, que bàsicament és un catàleg molt somer amb totes les col·leccions, Omnimus, que tindrem l'oportunitat de veure, tot i que Coeli va molt més enllà d'agafar les dades de col·leccions, com veurem i que ja hem vist. I en la part interna d'aquest àrbol de col·leccions, que és una mena d'eina, diguem, de gestió, que ara us faré una pinzellada. I per acabar, la sortida europeana. Per tant, estem veient que la mobilització de dades de Coeli és, per una part, externa, mobilitzem les dades cap a fora, GBIF, BERNet i Europeana, mobilitzem les dades cap a internament, tot això ho trobareu a Bioexplora, ara ho veureu, cap a diferents projectes que estan en funcionament, que alguns ja estaven molt abans que Coeli i que ara el que s'ha fet és aprofitar les dades que venen d'una manera molt més àgil, amb llenguatge d'internet.
i una part interna no pública que serveix per la gestió de les col·leccions. Només com a nivell informatiu explicar què és GBIF, com que estem en un entorn que potser no és l'adequat per a les ciències naturals. GBIF és un portal de dades, una infraestructura intergovernamental, on hi ha molts països i moltes organitzacions organitzades amb nodes nacionals, que cada node nacional agafa la informació i la transporta al node internacional. Per tant, estem parlant, com podeu veure, més de 1.400 milions de dades d'ocurrències d'espècies en l'espai i en el temps. Nosaltres participem des del 2007 aportant dades aquí al GBIF i a fer-nos visibles en aquest entorn científic amb quasi 150.000 registres i amb múltiples datasets de col·leccions i datasets dels que ells en diuen data papers, que són articles científics d'on hi ha un conjunt de dades que es fa aquesta, diguem, recerca. Aquest seria un aspecte visual de com es mostren les dades de la col·lecció de malacologia, de mol·lusc, del museu, on hi ha una visualització de totes les dades georreferenciades i amb la galeria d'imatges d'aquells registres que tenen imatges. I per explicar-vos només, diguem, la part interna que nosaltres hem desenvolupat, només com a curiositat una mica, és, diguem, com s'ha creat. És un web de consulta on intentem, diguem, fer una diapositiva visual del que és la col·lecció a partir de crear un taulell, un panell gràfic dels diferents camps de les dades de col·lecció. Vindria a ser, quan s'entra, això està en construcció, o sigui, aquests gràfics es poden anar augmentant, però el que pretenem és que cada conservador entra, accedeix i visualitza en conjunt totes les seves dades, permetent establir polítiques de gestió de les col·leccions. O sigui, visualitzen, en el cas d'aquí veiem la taxonomia zoològica de quins són els continguts que ells tenen, permeten veure mancances o buits que poden ser coberts a partir d'establir polítiques d'adquisició concretes o campanyes de recol·lecció, fer com una eina de difusió, destacant els espècimens tipus que té la col·lecció. Els espècimens tipus, pels que no ho sapigueu, són aquelles espècies que s'identifica o que es descriu, més ben dit, una espècie. O sigui, si aquell ocell s'ha posat aquell nom en concret i aquell autor que l'ha descrit, aquella peça original amb què s'ha permès descriure la peça es diposita en el museu per ser consultat i, per tant, és el que dona molta potència segons quines col·leccions. Altres gràfiques a nivell espaial, de tota la representació a nivell de països de les col·leccions, continents, a escala temporal, de les dades de recol·lecció que permeten veure pics i, per tant, visualitzar. Això us ho podria ensenyar, però per fer-ho més àgil, tu vas seleccionant les diferents coses i se't va recalculant. Per tant, si tu tries el que tens d'Espanya, et recalcula de la taxonomia, dels tipus, de les fonts d'ingrés, etc. És perquè us en feu una idea. Però permet crear discursos també. Veient la gràfica de les dates de recol·lecció, veieu que hi ha una davallada a l'època de la Guerra Civil, etc. Per tant, és una eina no de descoberta, sinó d'anàlisi i, a més, permet, quan cada conservador coneix el seu fons, permet identificar problemes, errors, dir, ostres, això per què no es veu, si jo tinc això? Anem ràpid. Bioexplora. Aquí mereix un capítol a part. Bioexplora neix com una oportunitat a partir de l'exposició de producció pròpia d'Exploradors Aventura i Biodiversitat, comissionada pel Francesc Uribe el 2009-2010, es planteja no la necessitat, però de crear, d'agrupar sota un domini propi totes les diferents webs, tots els diferents projectes científics del museu. He posat aquí, m'he pres la llibertat, ja que el Francesc m'ha cedit a mi l'honor, de posar aquesta
mostra del que Bioexplora, que et submergia, diguem, et submergia i et permetia explorar la biodiversitat en molts àmbits. Hi havia un àmbit, hi havia un ambient que et mostrava en forma calidoscòpica i a partir del text que teniu a la part vostra i et quedaves en allà atrapat mirant, diguem, aquest Exploradors va ser una gran exposició i que és totalment vigent a dia d'avui i realment va permetre, diguem, fer aquest impuls. Per tant, Bioexplora neix com a portal web on s'allotgen un conjunt de projectes mostrant la contribució genuïna del museu, sota el mateix domini i sota un entorn propi. Què tenim ara mateix a Bioexplora? Bioexplora tenim un portal de projectes científics i també molt important, val la pena dir-ho, de publicacions científiques. Totes les publicacions creades al museu, Animal Biodiversity Conversation, revista indexada, que és arxius de miscel·lània zoològica, treballs de geologia, o sigui, totes les publicacions també estan a la Bioexplora. I a més, hi ha tota una sèrie de projectes associats a les col·leccions i a la visualització de les dades de col·leccions. Aquí teniu els diferents projectes que hi ha. Ara farem una repassada molt breu, no sé si ho podré fer, acabant amb Omnimus. Dels que explicaré, que són pràcticament tots, us explicaré aquells que no explicaré. Un seria la georreferenciació. La georreferenciació és una aplicació pròpia del museu on actualment és un llistat de topònims georreferenciats. Les col·leccions històriques, l'única informació que tenim a les etiquetes són poca informació, a vegades escassa, a vegades molt concreta, però aquestes no està mai georreferenciada, no té unes coordenades perquè es puguin visualitzar en el mapa. Doncs GeoRef, que és el programa, ajuda, diguem, a fer tota aquesta georreferenciació retrospectiva. Protagonistes dins de l'àmbit de Wikicollecta és una web on mostra totes les persones, intenta mostrar totes les persones que han passat i han tingut alguna vinculació amb el museu, ja sigui perquè han treballat o perquè han col·laborat. Seria com un catàleg d'autoritats, però acotat a les persones que tenen alguna vinculació amb el museu. I els espècimens tipus que ja us he explicat el que era, que és per donar-hi una mica més d'importància expositiva. A quin públic va enfocat? Doncs com que estem parlant d'un ampli ventall de projectes, va enfocat a tots els públics, des del més general fins al més científic. I, com hem dit, serveix per fer visible la informació dels diferents departaments de col·leccions i, molt important dir-ho, obre la possibilitat que el visitant traslladi els seus comentaris, com veurem ara a continuació, en cada apartat de la informació que es visualitza. Aquests són alguns dels projectes que us explico, una mica associats amb el que estem avui, que és la gestió i la difusió de col·leccions. Aquest projecte és una guia de fons i col·leccions que el que pretén és fer aflorar totes aquelles col·leccions, tot aquell contingut que no està registrat ítem a ítem. És una manera, diguem, de fer aflorar una descripció d'un conjunt, d'un lot, d'una col·lecció, perquè la persona que navega per internet s'acabi trobant mira, al museu hi ha alguna cosa d'això. Com ho fa això? Doncs ho fa a través d'un estàndard de documentació, que no entraré en detalls, perquè aquí vosaltres en sabeu més que jo, però bàsicament el Biodiversity Information Standards, que és una associació de bioinformàtics agafen el model de Collection Level Description i el transformen en el Natural Collection Description. Per tant, el que crea és una descripció d'un lot, un conjunt de metadades que descriuen una col·lecció. I ells afegeixen tota una sèrie de camps, cobertura taxonòmica, cobertura temporal, nivell d'informatització, que una vegada contestats donen informació d'aquell conjunt que tu has descrit.
Per tant, el que fem és crear unes fitxes de metadades de lots i que es complementen amb la descripció ítem a ítem. Bàsicament el que fem és que quan alguna persona va a internet i busca col·lecció de nidaris, li surten les fitxes creades de les col·leccions, una fitxa que es diu col·lecció de nidaris, i després permet accedir a la fitxa, navegar per la informació que hi ha i acabar veient on està dipositada aquella col·lecció i el responsable que hi ha darrere perquè iniciar aquí la consulta del que faci falta. Bueno, aquest molt ràpid, col·leccions obertes, és una mica el catàleg, aquí el catàleg del consorci, el catàleg de les diferents disciplines. No ho he dit, però això està en procés de creixement, o sigui, hi ha unes col·leccions carregades, però no totes, per tant anirem incrementant i en aconseguir crear una cerca conjunta de totes les col·leccions que venen, com heu vist, de diferents bases de dades, etc. Una mostra molt ràpida del que és una fitxa d'informació i una mica el globus que es veu aquí al final és per fer el comentari del que parlàvem abans. Un altre exemple, en aquest cas una fitxa mol·lusc, no té més. L'altre projecte, que també s'inicia molt abans i que ha anat evolucionant i ha anat incorporant moltes millores, és el Taxomap. Taxomap està pensat per fer una immersió en les dades de les col·leccions del museu i recentment d'altres institucions com l'Institut Botànic, com l'Institut de Mediterrani d'Estudis Avançats i el Museu de València d'Història Natural. Representa gràficament sobre el mapa les ocurrències dels espècimens, creuen la taxonomia i la georreferenciació i, per últim, l'escala temporal. Per tant, a partir d'aquests 3 paràmetres permet visualitzar les dades de les col·leccions. Aquí tenim una mostra de mires el que hi ha a Catalunya, fas un clic, et mostra el registre. Si busques una cerca per tàxon, t'ho mostra el mapa, etc. I altres filtres que tampoc vull extendre'm molt, però el que sí que és important recalcar és que ha fet molt esforç en que totes aquestes dades puguin ser exportades en diferents formats GIS i diferents formats perquè puguin ser treballades. I ja per acabar d'aquesta part de projectes de Bioexplora i abans d'entrar en Omnimus, tenim l'Atlas 3D. L'Atlas 3D, dins l'Atlas 3D hi ha un projecte que es diu Atlas Geostològic 3D, que el que fa és aproximadament digitalitzar uns 300 models escanejats d'esquelets òssids de la col·lecció de vertebrats. Aquí el que fem és fer una fitxa amb les dades de col·leccions que hem vist que venen de Coeli i les complementem amb informació de l'espècie, amb els diferents altres models 3D relacionats de l'espècie que has descrit i també l'opció de fer comentaris. Crec que he fet una càrrega d'algun model 3D només perquè es vegi, no sé si està aquí, ja no sé on està. Bueno, en fi. Era... No, però és el Chrome. Bueno, és igual. Bueno, us podeu imaginar... Bueno, no sé on està, l'havia preparat. Però bueno, és igual. A veure si diem que carregui. Bueno, aquí accedim directament al repositori on carreguem els models 3D perquè tingueu una visió sencera del model. Bàsicament, el que fem és digitalitzar els objectes i permet al model 3D fer biometries sobre la malla de punts. Per tant, és una eina científica que permet identificar aquells cranis d'aquells animals, útil per als forestals, per als veterinaris, quan troben restes òssies, saber de què estem parlant.
Tornem-hi. Com? Sketchfab és el repositori on te carreguem els models 3D i ell proporciona aquest visor. No, está dentro de la página. Sí, está dentro de la página. Lo que pasa que es para enseñarlo un poco mejor. Vamos a ver. La ficha es lo que he mostrado anterior en la diapositiva. O sea, esta es la ficha y el modelo que sí, cuando carga se ve desde aquí. Yo he cargado el modelo entero para que se viese en su totalidad, en la pantalla completa, básicamente. Pero es exactamente lo mismo. ¿Vale? Sketchfab sencillamente es el repositorio multimedia. Sí, como un DAM, como un Digital Asset Management, pero de mallas de puntos. Perdoneu, Bueno, aquestes serien les conclusions de què és BioExplora. Ho heu anat veient, però es tracta d'un portal de fer visibilitat i accessibilitat a la informació científica generada pel museu. És una plataforma digital amb continu creixement que va augmentant amb diferents projectes. A mesura que es van nodrint i es va informatitzant la informació i es van registrant, van augmentant els continguts. Està oberta a altres institucions, com heu vist en el cas del Taxomap, i a més contempla i promou la participació ciutadana en aquells continguts que es poden fer comentaris, ja sigui de això no em quadra que està aquí, o això ho he trobat, o això... Per tant, obre, diguem, aquest aspecte. Ja per acabar, anem a Omnimús, i si tornem al diagrama d'abans, doncs, evidentment, un cop el museu entès com a museu proveïdor científica, proveeix de molta més informació que no només les col·leccions. I aquesta és, diguem, la informació que ve de diferents fonts, des de la documentació anexa d'expedients, des de la biblioteca amb arxius històrics, arxius audiovisuals, etc., fons documentals d'activitats, o diferents projectes que alguns han vist de BioExplora. Tots ells, l'entorn que li dona, diguem, sentit i que agrega aquesta informació és Omnimús i que ara us explicaré. Tant Omnimús, també una mica, com hem vist amb l'anterior xerrada, permet navegar i permet submergir-se. Comentar que s'ha fet públic el setembre del 2019, per tant encara està calent, surt del forn i per tant està en procés de canvi i d'evolució. Però el que ens permet és enllaçar les diferents illes d'informació a partir d'una navegació i d'una visualització d'aquestes. Per tant, explora de forma transversal les diferents dades, propicia la interoperabilitat perquè Coeli d'alguna manera força a que a l'hora que se li hagi passat les dades busca que aquella connexió sigui el més interoperable possible, facilita el refinament perquè, com hem vist i com veurem, Coeli hi ha un procés d'harmonització que fa aflorar dades que poden ser errònies o poden permetre un refinament i una depuració posterior. I en aquest cas l'eina Omnimús pretén substituir cap dels entorns específics que hem vist aquí com dels que hi ha en altres llocs. Aquestes serien les illes d'informació que Omnimús està actualment agafant informació, que seria el catàleg bibliogràfic, els projectes de Wikicollect, en aquest cas de protagonistes
que és la informació biogràfica de les persones, de les fitxes de descripció de col·leccions, els articles en Dialnet, les publicacions científiques del propi museu i l'arxiu històric. Ja ho hem vist, això, però el procés de càrrega d'aquestes dades és, com hem vist ja amb l'estratègia ETL, on es fa, diguem, aquesta base de coneixement de reconciliació dels vocabularis, diguem, aquesta sinonimització es queda guardat a Coeli, que ara veureu. Quan parlem d'extreure diferents fonts, aquesta podria ser un exemple, i quan parlem de reconciliació, aquest seria un exemple clar. El nom d'un autor en concret, provenent de diferents fonts, està escrit diferent, nosaltres el mirem internament, veiem que és tot exactament el mateix, el validem i, per tant, el programa, com veureu ara, visualitza una dada vàlida, però en cada àmbit t'ho visualitza de la forma original, perquè, per tant, que et permet també explorar. Anem a Omnimus, que jo diria que el tinc aquí. Si això és BioExplora, doncs Omnimus el tenim ara mateix aquí. I aquí el que hem fet és que el visitant navegui per diferents àmbits o diferents, diguem, línies, a partir d'autors, persones, a partir de llocs, a partir de temes, a partir de fonts o períodes. Si entrem a protagonistes, el que fa és una càrrega de tots els continguts que té, i si utilitzem per buscar una persona en concret, automàticament carrega informació d'aquesta persona. Aquí ja tenim un primer enllaç amb la font original de Wikicollecta de protagonistes, on t'agafa la informació d'aquesta persona. Aquesta persona és una antiga conservadora del Museu de Geologia i automàticament et mostra quina és la vinculació d'aquesta persona amb l'arxiu històric, amb les publicacions del museu, amb la biblioteca i amb les col·leccions. Amb l'arxiu històric veiem com diferents peces que estan a l'arxiu històric, que poden ser des d'expedients, etc., doncs es visualitzen. En aquest cas, i publicacions del museu, doncs tots aquells articles que s'han fet a través de les revistes del museu estan aquí indexats i es permet accedir a la font original per fer la consulta o el que es cregui oportú. Estem parlant de treballs del Museu de Geologia, etc. En la biblioteca, el catàleg de la biblioteca que ha participat i que si accedim ho obre el catàleg de biblioteca i una vegada més es permet demanar el llibre o fer la petició d'aquest llibre en consulta quan accedeixes al catàleg de la biblioteca. I col·leccions. Doncs era conservador de petrologia i veiem com les seves recol·leccions principalment són de minerals o de roques petrològiques. I si accedim aquí, accedim a la font original, que és les col·leccions obertes amb la informació de la fitxa, la informació de col·leccions. I l'altra cosa que val la pena destacar és els filtres que permeten anar un pas més enllà de quines són les relacions d'aquesta persona amb les diferents altres persones que apareixen en els diferents àmbits. O sigui, si volem veure la relació d'aquesta persona amb un altre conservador, fem la selecció i automàticament es mostra la informació d'en què apareixen ambdós autors. I així amb els diferents filtres. Si volem veure, en aquest cas, llocs, i mostraria el que està recol·lectat en llocs concrets, temes,
i taxonomia, estem parlant de, no sé si es veu molt bé, però estem parlant de que les recol·leccions són pràcticament roques i minerals i períodes que et permet filtrar. I em sembla que, i només per acabar, aquest seria la visualització que hem vist abans, aquí també la tenim present. O sigui, un cop has fet la cerca et permet anar movent-te per la diferent cronologia on et mostra la informació de l'arxiu històric, la informació de publicacions o de col·leccions, conforme es va destacant aquí. I en aquest cas, com que va lligat amb una persona, té especial interès veure quina és la seva època d'activitat científica, quina és la seva època de recol·lecció, etcètera. I crec que ho deixem aquí.